La trajectòria professional del cantautor que presentem a continuació l'ha portat a convertir-se en un dinamitzador valuosíssim del món de la cançó al País Valencià. Ell, però, continua estimant-se els escenaris i avui ens acompanya en aquest acte. Amics, Lluís Miquel. Pense vostè, senyora, que jo no soc de pedra, ni tampoc he tingut mai fusta de sang. L'amor és pur i sa, si es fa pel darrere o si es fa pel davant. I és que quan la veig sempre pensarà l'últim tango a París, pense a l'últim tango a París, pense a l'últim tango a París. Benvinguts a una nova entrevista. Avui estic desvanit de poder parlar amb Lluís Miquel, cantant, pioner del rock valencià, de la nova cançó, fundador de Tabalet Estudis, productor audiovisual, en definitiva, un agitador cultural. Lluís Miquel, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, clar. Agitador cultural és una paraula que m'agrada. T'agrada? Però d'agitador. Sí. Tu comences la universitat l'any 60, Sí. quan encara s'estudiava a l'edifici del claustre de la nau. Efectivament. Però aleshores a la universitat sols anava una elit, no? No anava tot el món. I Bueno, allí tu comences sí. a relacionar-te amb l'agost divin de l'època, no? Amb Alfons Cucó, Joan Fuster. Com era aquest ambient? Pues, a veure, jo vaig acabar d'estudiar aquí en el Col·legi dels Maristes. Jo soc d'este barri, de Russafa, he nascut ací, i vaig començar a estudiar una carrera molt tècnica, que era aparellador, no? Ajudant de l'arquitecte i tal i qual, que la veritat és que a mi no m'agradava. I jo ja estava clavat des de xicotet en el món de la música, no? Me vaig matricular en la Universitat de València per a fer història i me vaig matricular en Belles Arts, i anava a les dues. Vaig fundar els 4Z, que era el primer grup d'uns quants amics, ens reunírem i actuaven els diumenges en una cosa que es deia el Club Universitari, que estava enfront mateix de la universitat, en el carrer de la Nau. I allí vaig conèixer a gent interessant d'aquells anys, Alfons Cucó, per exemple, i ja estava relacionat amb el món de la publicitat. Tenia certa gràcia d'inventar-me frases i fer alguns dibuixos, etc. I col·laborava, que no treballava, però col·laborava en una empresa que es deia Publipress. Era una empresa de les primeres empreses fortes de publicitat a València. Allí el director de Publipress era Vicent Ventura i el director d'art era Andreu Alfaro, l'escultor, saps? I feren molta amistat. En aquell moment, diguem que estava creant-se un nucli intel·lectual polític i totes les setmanes teníem algunes reunions en el Cafè Madrid, en la cafeteria Oltra, etc., en les quals anava Ventura, alguns dies anava Alfaro, venia Joan Fuster, etc. Joan Fuster és el que em va dir, Joan Fuster i Alfons Cucó, que el que estaven fent de tocar cançonetes per a que la gent ballara, que per què no fèiem unes proves de fer-les en valencià. I a mi em va fer gràcia. Tens que tindre en compte que estem parlant dels anys finals dels 50-60, en els quals València era una ciutat que pràcticament no es parlava valencià. Jo, la meva família, mon pare era leonès i ma mare era valenciana, però era valenciana d'una certa élite, petit bourgeois, petit bourgeois, d'ací. Mai havia sentit jo en ma casa
Sí, ma mare cantava alguna cançoneta d'estes populars en valencià, però mai se parlava valencià. Vaig començar a parlar-lo en la universitat, la veritat. També un altre personatge que vaig conèixer en la universitat, en la nau, era un xavalín, poquet major que jo, que es deia Ramon Pelejero Sánchez. He tornat al carrer La Nau, on he estudiat i m'he enamorat. Marc i Fuster m'han enlluernat, Roig i Estellers se m'han barrejat, Alfaro i Ventura m'han animat. Ell havia fet una cançó que es deia El vent i vaig estar inclús en la presentació de Raimon en uns premis literaris de Ventura. En la presentació dels premis, ell va cantar un parell de cançons. Crec que era El vent i alguna altra en valencià. No en recordo la segona quina era, però El vent, la gent s'alçava i fantàstic, no sé quant. I després no tenia més cançons en valencià. Una altra, i el tio cantava alguna en francès. Bueno, bé. Era la primera. Era la primera. I a raïs d'això, me va fer la primera cançó en valencià, me la va fer Alfons Cucó, que era una traducció d'una cançó de Gilbert Becó que es deia Marí, Marí. Per mig de tot això, el Fuster va parlar en la casa Edixa de Barcelona, que era la que havia tret el primer disc de Raimon. Vaig anar allà, a Barcelona, firmaren un contracte, els 4Z, per a fer uns discos, etc. No? Jo sempre me portava al costat o a Alfons Cucó o a Manel Ardit, que eren els meus mestres de valencià, perquè jo continuo sent un valencià pitjat i de ciutat i tal i qual, jo ho reconec, però ells me van ensenyar a parlar i a expressar-me i a pronunciar bé, etc. No? I bé, gravarem el primer disc, que farem una versió del vent, perquè tant Joan Fuster com el Ventura i els altres en un cafetín parlaren de que el que tenien que fer són cançons que es pogueren ballar. Per anar de festa, no? Sí, és normalitzar el que era la cançó. I que se pogueren posar les cançons de moda, de Elvis Presley i tal igual, i anar clavant cançons en valencià. I jo varem fer una versió del vent ballable. Al vent, la cara al vent, el col al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. Bueno, tingueren molts problemes polítics. Això t'anava a dir, que eren anys molt durs. Molt durs. Estava prohibit cantar en valencià. Sí, tu has contat que els 4Z teniu una cançó que era Les Beates i que va passar la censura perquè el censor es va despistar i va creure que era un homenatge als Beatles. Efectivament, però aquesta cançó me l'havien prohibit ja moltes vegades, però cada vegada que actuaven tenien que anar al carrer de la Pau, que estava ahí, Informació i Turisme, que és on estava la censura, no? I ahí cada vegada te miraven, esta, sí, aceptada, esta no, que parla, esta sí. I jo les Beates l'havia presentat 40 voltes. I un dia vaig, i el censor era un altre, i es veu que no tenia valencià ni res, i va dir, llegir les Beates, i diu, això què és, un homenatge al grup este de Liverpool i tal? I jo vaig dir que sí. I dic, pues acceptada. Bueno, i a partir d'ahí la pogueren cantar. Però els 4Z vàrem estar empresonats, dus al Tribunal d'Ordre Públic de Madrid, en fi, i tingueren que deixar d'actuar. I patatí, i patatà, ja comencem a estar molt farts de beates. I vam de negre com capellans, que són molt bons amb les criatures. Baixen els ulls, semblen mirar si Déu ja dorm per les costures de les beates. Durant aquests anys que vau deixar d'actuar, fins la mort de Franco,
Tu vas col·laborar amb el cinema independent valencià, Sí. Vas produir música i també pel·lícules. Pel·lícules. Per a Carles Mira, per exemple. Sí, sí. Com va sorgir allò? Tenia un company en una agència de publicitat en la que treballava i un dia em truca per telèfon i diu, he tingut una idea que a lo millor tal. El gravar en pel·lícula els partits de futbol que el València juga fora de casa. N'hi ha que veure en la perspectiva del temps. En aquell moment se feia, fíjate, se jugaven o dissabtes o diumenges i això se passava el dimecres en televisió espanyola. El dimecres. Les costava 3 dies fer un resum dels partits. I nosaltres pensàrem en anar allà on jugara València, a Barcelona, a Madrid, a Vigo, on fora, anaven en 4 càmeres de 16 mil·límetres i gravaven els partits sencers. I després se passaven per la nit, estiguérem on estiguérem, tornaven a Madrid, estaven als laboratoris de fotofilm, mos revelaven la pel·lícula, en quan veníem a València, la sonoritzaven i la passaven dilluns per l'espre en un cine que es deia Coliseum, que estava ahí en la Gran Via. I això se posava a París de gent, que anaven en banderoles i tal, la gent per a veure el partit, perquè a més era un moment que el València anava molt bé. I a partir d'ahí, ja que teníem els mitjans i estava en pleno apogeo, estava lo del cine independent. Estava Casimiro Gandía, Rafa Gassén, Lluís Rivera, Carles Mira començava en aquell moment i tal. I, clar, estaven tots que no tenien un clau, o sigui, no, passaven més fang que garró. I, bueno, i va ser, d'ahir va néixer el nou cinema independent de Valencià. I estic molt orgullós d'haver col·laborat, Inclús vas fer de protagonista en una pel·lícula de Rafa Gassén, Orson Sade i algunes altres. Però era una època molt bonica, tenia moltes ganes de fer coses, molt perillosa per altre costat, i sempre lluitant en que les famílies el que volíem és que foren metges o arquitectes, saps? Que això... Els 4Z era un grup d'universitaris normal i corrent, de la burgesia mitjana, etc. Però tots tenien un interior que volien fer més coses. I a partir d'ahí ve tot lo de més. Messier Poitou, soc més completa solitud. Cara a cara amb la seva imatge. Només una idea l'obsessionava. Ves a la ciutat i busca'm una dona morta. Però recorda-ho, la teva obligació és buscar-la. Sí, Messier Poitou. Ja en els 80 fas una cosa que a mi em sembla admirable, que és riure de tu mateix. Efectivament. Perquè teníeu un bolo en una falla combativa i en compte de presentar-te com Lluís Miquel i els 4Z, dius, no, esta gent el que vol és festa i anem a presentar-nos com Patchinger Z. Una mescla de Mazinger Z i de pachanga, no? De festa. Tu estaves en un grup supermític que era Patchinger Z, no? Meravellós grup. Mira, l'altre dia precisament vam fer un dinar. Mira, per als més jovenets, Patchinger Z sonava així. Tira-li, Ramiro Quay. Seràs feliç amb la cotorra. Què t'ha paregut, cotorra? Això va ser d'un disc que es diu l'antologia de la comèdia musical valenciana. Què te pareix? Unes cançons meravelloses. Hi havia una falla per així proper en un barri del que es deia Nacional, que es deia falla King Kong, i era una falla contestatària. Allí anaven pavessos, ja era l'època del renaixement de la cançó, pavessos, el tall anava 3 dies i tal i qual. Però la gent el que volia era festa. I estaven a punt de pujar a actuar i jo les dic als meus companys de 4Z, que tios, ara si mos posem així a cantar coses sesudes, i dic, mira, no sé què anem a cantar, però pugeu i jo diré tonteries i vosaltres m'acompanyeu. Començar ahí, què voleu, festa i tal? Sí, festa. Va començar a cantar cançons publicitàries que me'n recordava jo què sé, la cançó del Colacao,
el mueble Peris, la elegía los 3 ramos, cosas de estos y chachachas y cosas así. Y la gent estava encantada, vamos, votant ahí, chillant i tal i qual. I a partir d'ahí és quan digueren, ei, per què no fem una orquesteta que no tinga res que veure en els 4Z, però tal i qual? Pues sí, pues tal. I varen crear lo de Patchinger Z, perquè en aquells anys estava molt de moda el Mazinger Z, i dijeron, pues de Pachanga, Patchinger Z, ja. I així que també recorde un poquet els 4Z. I fèrem l'orquestra, buscaven la comicitat en les cançons, no? Sobretot cantaven cançons d'humor i cançons agarrades de grups antics, de Renato Carosone i tot això, Tuvo File Americano, que després s'ha posat molt de moda ara. I això té 80 anys, aquestes cançons. Tuvo File Americano, americano, americano. I la veritat és que el Carles Mira mos va fer en l'any 82, va fer un programa per a la televisió espanyola d'aquí de València, la Itana, que es dia, va fer un programa que es dia Granizado de Música. I en ell traía tot el que n'hi havia en València de música, pues grups tipo La Morgue, el Bartual, ahí cantant, i ahí cantarem una cançó que dia Yo quiero un bebé. En l'any 83 havia començat Tola, Fernando García Tola, a fer un programa que deia Si yo fuera presidente. Si yo fuera presidente, cartero rural no sería, pues está penada mía, que me siento indiferente. Si yo fuera presidente, un ministerio suprimiría, el de justicia sería, por ser tan negligente. I per mig de Manuel Vicent, l'escriptor, que era amic d'ell, li va dir, l'altre dia vas veure uns tios en València que són uns cachondos que canten tal i qual. I mos cridaren per anar a fer una cançó. Anàrem a Madrid, tornàrem, tal i qual, i a la setmana, als 4 dies, mos criden que tenien que tornar, que anaven a quedar-nos pràcticament com a fixes en aquell programa, en el que estava Joaquín Sabina, estava Javier Crae, i entonces cada setmana ens feien, mira, que esta setmana va sobre chuches. I o bé fèiem una cançó sobre chuches, en plan cachondo, o buscaven una cançó antiga, li canviaven la lletra i tal, sempre en plan cachondo. Ens quedaven 3 anys. Y ríete, échale fantasía, ríete. Con esta mano sostengo el bastón, con esta el sable que no es de latón. Valencia nos da naranjas y en Toledo mazapán. Burgos nos da queso, Logroño pastillas, Málaga las pasas y Alcoy peladillas. Mamá, mamá, yo quiero ser ministro, mamá, y en un visto y no visto, mamá, arreglar la nación con prestidigitación, mamá. I tinguereu moltíssima audiència, perquè aleshores sols hi havia 2 cadenes, Només 12 milions d'audiència. La 1 i la 2 de la espanyola. Us coneixia tota Espanya. Este programa se feia en la 2 de Televisió Espanyola, per les nits, un dia a la setmana, que en aquell moment tenien entre 13 i 14 milions d'audiència, quan ara qualsevol cadena, Telecinco o La Sexta, matarien per tindre la meitat. Ningú arriba als 7 milions si no és un partit internacional i tal. Nosaltres tampoc ens ho podíem creure. Jo moltes vegades m'entrava el que es diu pànic escènic, no? De dir, me veia en un escenari i m'imaginava un camp buit i 13 milions de persones. I dic, això és una bogeria, no? Va tindre prou d'èxit, anaven per tota Espanya
i després anar hem recorregut pràcticament tot el món. Hem estat en Nova York, en les Bahamas, en Puerto Rico, i aquí d'Europa hasta Sant Petersburgo i tal, que jo no en tenia res, però bueno, així no era. Te ho has passat bé, eh? Sí, la veritat és que sí, era molt dur, perquè tens que tindre en compte que jo vaig crear lo de Tabalet en l'any 77. Anem a això, anem a la teva faceta darrere dels escenaris. Sí. Tu l'any 77 estàs fart d'haver d'anar a Barcelona a gravar els discos i dius, vaig a muntar-me a un estudi, ara que està tan de moda això de ser emprenedor. Tu sí que vas ser un emprenedor. Sí, va ser... Els primers estudis de gravació del País Valencià. Els primers, a més, a veure. En el 77 va ser perquè vaig anar en gener del 77 a gravar a Barcelona un disc meu que deia 11 cançons i un adeu. Estiguérem una setmana allí gravant i tal, i tot eren problemes, me faltaven músics, tenia que buscar-los allí i tal. I allí, bueno, se me va acudir el poder montar un estudi de gravació en València, primer de música només, de música i de publicitat. És que tinc en compte, jo també estava molt clavat en la creació publicitària i tal, coneixia, havia treballat per a moltes agències d'ací, i tots se n'anaven sempre a gravar els spots i l'àudio i les cunyes de ràdio i tot, a Barcelona o a Madrid, jo dia. Vaig tindre que convèncer a tots i així se podia fer, i poquet a poquet varen funcionar molt bé, la veritat, molt bé, molt bé. A més, uns estudis de gravació donen també per a tota aquesta gent que està per descobrir, que té cançons que són una pelaïlla del coll i que estan molt bé i que no tenen mitjans. I jo t'ho jure que allí ningú venia i me deien, és que no tinc diners, tio. I dic, és igual. Així n'hi ha uns estudis que tenen unes hores lliures i que tu vens així, gravem i ja veurem què passa. Vas fer grans descobriments com el Remigi Palmero, gent que era del rock, dins de la cançó, ja, perquè la cançó ja havia trencat lo dels cantautors i tal, i havien vingut gent, Remigi Palmero, per exemple, que per a mi és un tio que està mig oblidat, però ha sigut un dels grans descobriments. Va ser el que va trencar el mur que n'hi havia entre la cançó d'autor i la cançó política i tal, a fer cançons sobre poetes d'aquí en plan de rock, que era el Bruce Springsteen de València, m'entens? I molta gent. I després vaig ir, en l'any 84, me vaig enterar de que n'hi havia un projecte d'obrir una televisió autonòmica i tal i qual, i bueno, vaig estar des de la creació de la televisió autonòmica, en la Generalitat, en Maria García Lliberós, etc. I diguem, això que t'he contat, que jo anava a Madrid a veure com se doblava una pel·lícula i quin material feia falta i tot això. Clar, perquè Tabalet també va ser el primer estudi on es va doblar en València i en València. De fet, tu arribares a doblar al Gat Garfield i a l'Oso Yogi. Això són els meus orgulls en el doblatge. Era l'Oso Yogi, que vas fer, crec que més de 300 capítols de l'Oso Yogi, tant és així que arribava a casa i parlava com l'Oso Yogi. Saps? I les meves filles i la meva dona, però què? Ah, no, perdona. I Garfield, que era un personatge entranyable, va doblar molt. Però jo sempre feia en pel·lícules, sempre l'assassí o el negre que eixia de pobre per ell. Així ho atenem tot. Mira, són dos elements de l'obra, dos cràpules pitjors que nosaltres. Però fes-me un favor, davant dels altres parlen de vostè. Entesos? Però van dependre molt, Jo també estic orgullós d'haver creat un equip de doblatge que bueno, continuen doblant ara mateix i que se lo rifaven per fora. Passejarem a vora riu cap als jardins dels vivers. Sembla que canta aquesta nit
Estos com es diuen? Ah, sí, els Patxinguels. En català i en espanyol. Jo li he portat uns quants bunyols. Lluís Miquel, tu, que has sigut un referent, que tens esta trajectòria tan llarga, que has cantat amb Serrat, amb Sabina, amb Raimon, Pi de la Serra, Ovidi... Hi ha una cosa que per a tu serà una simple anècdota, però per la qual t'han preguntat estos últims anys, i és la famosa cançó de Mercadona, que també la vas composar tu, el Gent de Ballet. Bueno. És una cosa que ha sigut un fenomen viral en internet, que s'ha fet trending topic en Twitter, i que la gent fa muntatges de conya, i eres tu el creador. Sí, això de Mercadona és que primer van vindre uns senyors a dir que anaven a muntar una xarxa de supermercats que es deia Doña Amparo, els supermercats, es deien Doña Amparo, i que si podien fer una musiqueta i tal i qual. Varen fer allí, en l'equip, una musiqueta per a Doña Amparo, lo gravaren, s'inauguraren els Doña Amparo i tal, i al cap d'uns mesos van dir que estos de Doña Amparo desapareixien i s'anaven a muntar unos que dirien Mercadona. Estic parlant de l'any que seria el 79, 80, per ahí. I vingueren també per encarregar-nos els mateixos lo de Mercadona. I jo me'n recordo que estigueren reunits allí en músics i tal i qual, feien proves, pim, pim, pam, pam, i Mercadona, tal, i al final me vaig tancar en el meu despatx i fent altres coses dic Mercadona, Mercadona, hosti, Mercadona, Mercadona, era així. I després vas dir, no és millor Mercadona, trencar la O i fer-la dos notes. Ostres, me puig al piano, en altre i tal, mira a veure això que vos sembla. I les varen gravar el jingle, les van cantar, per una versió molt llarga, d'un minut i tal. Jo vaig fer exclusivament això, per lo que s'ha fet famós el jingle de Mercadona, el Mercadona, Mercadona, i bé, però saps què passa? Que en aquella època jo el que volia és tindre clients i que estigueren a gust en nosaltres. I després me pregunten, però tu això ho donaries d'alta en autors? Jo no he donat d'alta res. D'això, això me va eixir i va eixir de casualitat. Però de veres que no li donaven importància a això, ni he tornat, o sigui, jo no cobre d'això ni res, no. Jo ho vaig fer perquè eren uns bons clients meus, això ho vaig fer, no vaig a passar factura al cap dels anys, saps? Només vull 1000 homes que m'ajuden, només 1000 mares, no puc jo sol, mare crida els meus germans. Ese arbre ja mort del tot, voldria fer una casa molt gran. Cal dir que era bonica, bonica com un cel, cal dir que era bonica i que jo era tan lleig. Cal dir que estava foll de creure en tot això, creient-la per a mi, creient-la per tots dos. Cal dir que sempre arriben tard. Ja per acabar l'entrevista, Lluís Miquel, el passat 9 d'octubre vas rebre per part de la Generalitat la medalla al mèrit cultural juntament amb Paco Muñoz i Mercè Banyuls a títol pòstum. Un reconeixement a tota una vida, no? Què va significar per a tu? Amb Lluís Miquel sentirem en valencià a Jacques Brel, acompanyàrem la melangia de Pep i ens vam adonar que totes i tots junts podríem cantar un futur en llibertat.
per posar la banda sonora a un temps i un país que estava construint-se per contribuir a fer del valencià una llengua de creació musical i per alegrar l'ànima de tot un poble en moments molt difícils, el Consell va acordar concedir la distinció de la Generalitat Valenciana al mèrit cultural als senyors Paco Muñoz i Lluís Miquel Campos i a la senyora Merche Banyuls a títol pòstum. La veritat és que no puc dir que no estiguera content. Me va posar content. Lo que passa és que, saps què passa? Que ja un poc retirat de la vida pública, el que li donaren a Merche uno a títol pòstum me sap mal. Igual que se ho donaren fa anys a Ovidi Montllor, perquè jo vaig anar a la Generalitat i vaig dir Ovidi Montllor s'està morint. I és una putada que li donem a títol pòstum, que li doneu a títol pòstum res. I me van fer cas i se'l van donar a Ovidi Montllor. Però als pocs mesos va morir. M'entens? O sigui, jo sempre crec que arriben un poquet tard, perquè això són coses que sí, estan molt bé, millor que me les han donat que no, però estan molt bé i me sent molt orgullós de tots i de veres. Però sempre arriben un poquet tard, un poquet massa tard. Saps? Però bé, és un orgull per a mi, clar, el tindre-ho. Molt bé, doncs això és tot. Moltíssimes gràcies per rebre'ns i a continuar agitant la cultura. Espero que sí, espero que encara me queden forces per a continuar agitant-la, que és el que ens toca. Gràcies, Lluís Miquel. Gràcies a vosaltres. 20 anys de nova cançó, 20 anys d'angoixes i pals, de jugar-te els genitals cada funció. Al meu parlar apitjat he cantat pels llauradors, pels progres i pels obrers i pels snobs. N'hi han hagut multes i flors, n'hi han hagut dies fotuts i he anat més del que he volgut a la presó. Soy mamón. De ti conservo un medallón y un superávit de esperma que me tiene el alma enferma si no pasas a l'acció. M'has fotut fent-me d'esquerres quan el temps no és massa clar. M'has donat una guitarra per poder-me rematar. Si no cante passe gana i si cante la he cagat.